Una beca d'investigació en comunicació audiovisual portarà el nom de la periodista figuerenca Montserrat Minoms. Impulsada per l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya i el Col·legi de Periodistes, compta amb la complicitat de l'Ajuntament de Figueres i la Diputació de Girona. Té per objectiu promoure i difondre un treball de recerca sobre programes o productes de contingut feminista. L'objectiu d'aquesta beca d'investigació és molt fàcil, és molt curt, és promoure i difondre un treball de recerca sobre programes i productes de contingut feminista i audiovisual. No té cap més objectiu que aquest. Què volem premiar? Doncs un treball de veritat d'investigació. Volem que l'elaboració de contingut feminista en els programes audiovisuals ja surti de les facultats de comunicació, perquè no hi és. En aquesta presentació, al Saló de Plens de l'Ajuntament de Figueres s'ha recordat el compromís d'aquesta periodista que ens va deixar l'any 2019. El periodisme, el feminisme, la política i la cultura. Aquestes són les converses que teníem periòdicament amb ella, sempre anaven sobre aquestes qüestions, barrejant una cosa amb l'altra, i d'aquí en treies molt profit i molt partit. Va portar la comunicació feminista arreu del país, però mai va oblidar les seves arrels, mai va oblidar la seva Figueres i va seguir col·laborant sempre amb mitjans figuerencs i empordanesos. Per tant, hem de posar en valor aquesta figura. Ho hem anat repassant, compromès amb l'antifranquisme, amb la defensa de la llengua catalana, impulsora també dels drets de les dones. Montserrat Minoms ha estat una de les grans impulsores al nostre país de la igualtat de gènere als mitjans de comunicació. Montserrat, avui aquí a Figueres, la ciutat on tu vas néixer, es convoca per primera vegada la beca Montserrat Minoms de comunicació amb visió de gènere. I ja veus, recollim la teva llavor i serem persistents en la continuïtat d'aquesta iniciativa. La beca està dotada amb 5.000 euros i oberta a mitjans de comunicació generalistes, tant públics com privats, així com també els d'àmbit local i comarcal.